En total, 12 propietaris han accedit a les ajudes del consistori. L'any 2009 es varen destinar 63.000 euros per a la conservació de les façanes dels edificis inclosos dins el Pla de Protecció i Reforma Interior, uns edificis que han de superar els 25 anys d'antiguitat. Aquesta línia de subvencions segueix permanentment oberta, amb la qual cosa ara mateix, si un va a demanar una subvenció i compleix els requisits de l'ordenança, se li otorgarà, amb la qual cosa hi ha pressupost. Aquest pressupost es manté per al 2010, igual que es mantindrà per al 2011 i per al 2012. El Consorci Eivissa Patrimoni de la Humanitat atorga un 20% del cost total, però els propietaris també poden accedir a una ajuda complementària de l'Institut Balear de l'Habitatge. Els tècnics municipals estudien ara diferents expedients de rehabilitació, com és el cas d'aquest edifici ubicat a la plaça de Sa Drassaneta. En el cas que s'atorgués aquesta subvenció, el propietari podria obtindre al voltant de 4.000 euros. Amb les obres de rehabilitació es garanteix el compliment de la normativa municipal per a la conservació dels edificis ubicats dins el barri La Marina, Sa Penya i Dalt Vila.